Buenas, senyores. Tornem aquí, pilotar de Futbol Club. Avui arrencam el 8 episodi d'aquestes xerrades amb entrenadors, jugadors, deportistes i amb els que vulguin venir. I com podeu veure aquí, a la meva dreta, tinc en Miquel Àngel Ferrer, conegut com a Polero. Com estàs, senyor? Molt bé, moltes gràcies per la convidada. Què t'estimes més? Que te diguin Miquel Àngel Ferrer o que tothom de futbol te coneix com a Polero? Polero. Polero. Futbol que quasi tots els amics, així que la gent en general com a Polero. Miquel Àngel Ferrer no... No, a lo millor no sap. No m'ubiquen. Me feia moltes ganes tenir Miquel Àngel Polero aquí, perquè deu ser el primer entrenador que ha vengut que se va treure el nivell 1. Sí? En joc l'any 2010. L'hoquei ha continuat i jo, la meva carrera, Nicolò Pérez m'ha dit que no seria i me va tirar la carrera en terra. I això fa 14 anys, perdó. Anem a repassar un poc la teva trajectòria com a entrenador. En els entrenadors no entram com a jugadors. Vale? No, fa falta. Seria ràpid, eh? Vale. Vares començar l'any 2008-2009 com a segon entrenador del Binissalem B. Sí, bueno, el segon entrenador a l'USO, que en aquell moment no tenia ni carnet, era fitxer de delegat i ajudaven en Joan Miló, que és l'actual entrenador del Consell, mític del futbol amateur, i, bueno, però no era un segon entrenador a l'USO, era, bueno, ajudar un poc en Joan, ara amb el Dosco, un poquet els primers pinitos com a entrenador, ell me va dir que ell me va animar a deixar el futbol per començar en aquest món dels bancats, encara que futbolísticament no hagués tingut molta projecció, i bueno, estic content d'haver començat aquest any amb ell. I tu fes comptes, vull dir, t'ho va demanar i tu fes comptes d'entrenador o va ser a través d'això? Jo crec que ja tenia dins en ment que m'agradava, ¿vale? El que no pensava mai és començar directament a dins el futbol amateur fora trepitjar mai, pues, o fora entrenar mai en aquest cas cap equipet del lot. Al final, el meu pensament, si no m'arriba a cridar l'equip que començo a entrenar després, era quedar a Binissalem després d'aquest any de segon i agafar un equip de futbol. No que t'haguessin dit. Com haguessin dit, treure més carnets i anar tira com la majoria d'entrenadors. Jo el que vaig quedar sorprès d'en Joan, el que m'ha sorprès més d'en Joan és que ha passat per totes les categories. Correcte. Vull dir, molt poca gent, hauria de fer molta gent en això, és que com tu o pega cadete, directo, juvenil i després pega. I tu ets tot el contrari. Va començar amb un amateur i ja no has amollat mai un amateur. Sí, he començat sempre en el futbol amateur i tocant quasi totes les categories, però de futbol amateur. En aquest cas de futbol base hi ha moltes categories que no he entrenat mai. I per anar a Lloret, telefona al Lloret per anar a segona regional. Exacte. Acaba la temporada amb el filial del Binissalem i el que te deia, jo despixar un poc el mur, si en el club ja li havia dit que si hi havia cap equipet lliure que me digués coses i surt aquesta opció gràcies a hi havia un Binissalem en aquell moment en el Lloret i demanen per un entrenador jove, perquè aquí hem tingut bones experiències antigament amb Antoni Florí, que havia fet Antoni un parell d'anys molt bons, i després d'Antoni va anar amb Miqui Arjona, va estar un any, i en Miqui se'n va, que acaba ja, i cerquen un entrenador d'aquest perfil, un entrenador jove, jo era molt jove, tenia 22 o 23 anyets aquí, i no ho pren dos pits, vaig cap allà. I estàs en el Lloret, temporada 2009-2010, que aquí ja ho hem comentat antes, jo entrenava el Josep també i me'l vam enfrontar a anada i tornada. 2010-2011 i veig que aquest any pujau. Exacte, el primer any va costar molt, Jaume, moltíssim. Vàrem anar darrers durant les 10 primeres jornades. Jo em recordo perfectament dir-li al president, no, el meu, això, encara me falta molt, canvi d'entrenador, tal, i he d'agrair moltíssim al president del Lloret d'aquell moment, en Miquel Àngel, que comptés amb un entrenador jove, que li donés continuïtat, i, amb feina i amb fitxar a jugadors coneguts, perquè al final tenia la sort de ser un entrenador jove, de Binissalem, de que els meus amics
pues, molts amics meus eren bons futbolistes i que bueno, potser estaven jugant de preferent, de primera regional, i bueno, per estar a l'altra banda, pues, a poc vam anar juntant un bon grup i el segon any vam aconseguir pujar a primera regional per primera vegada a la història del Lloret, sí. El president que nom hi era Miquel Àngel Coll. Miquel Àngel era jove. Era jove, sí, deu tenir 2 o 3 anys més que jo. Sí, no record. Sí, sí. I quedes un any més a Lloret a primera. Exacte. És a dir, em faig 2 anys de segona regional i després ens consolidam a primera regional fent una molt bona temporada. En aquell moment venen jugadors que tal vegada, no sé si els entrenaves tu o havien estat per Joseta, com són en Valero, en Marina, jugadors que, bueno, tots dos havien debutat a tercera. Allà aconseguim també juntar un molt bon grup de jugadors i... Andreu Pasqual va venir després d'allò. Venia al Montaure, Andreu. Després d'allò, però va haver un parell d'anys bons a Lloret. És a dir, inclús quan jo me'n vaig, firmen un altre entrenador que també comença a dur jugadors de Palma i això, i bueno, van ser els millors anys del Lloret, la veritat, van ser anys molt bons, i bueno, jo també vaig tenir la sort de poder entrenar a molts de jugadors bons allà, i tenc molt bons records. I d'aquí fas l'any 2011-2012 primera regional a Lloret. Correcte. I te fitxa el Santillani. Sí, jo aquí trobo que hi ha... Sobretot degut a que hi havia molta amistat amb els jugadors, jo era molt jove, per tant, m'ajuntava molt amb ells, que t'he de contar. Sí. Sortíem per amunt, per avall, de marxa, i jo vaig trobar que ja hi havia una amistat massa forta. M'ha començat a costar molt prendre decisions a nivell esportiu, no m'estoro a nivell individual, a nivell personal, i vaig trobar que s'havia complit un cicle molt bo, ¿vale? I bueno, hi havia un projecte molt interessant a Sant Eugeni, un president que havia vengut per intentar apoyar l'equip el més possible. Italià. En Roberto, sí, italià. I bueno, no m'ho penso dos pits, és a dir, m'ho va saber molt de greu mullar el Lloret, però bueno, vaig tenir la sort de viure el meu millor any com a entrenador, vale? Van ser a Sant Eugeni, van ser 3 anys molt bons, tant a nivell deportiu com a nivell personal, i bueno, varen decidir anar cap allà. Aquest president volia pujar fins a tercer, bueno, fins que pogués. Crec que fins que pogués, sí, volia pujar. Ell agafa l'equip en totalitat aquest any, però l'any anterior ja hi va, i l'equip perillava de baixar de segona a tercera regional, i se van salvar la darrera, la penúltima jornada, i bueno, se posen en contacte en jo, i fem un bon equipet, tot jo per estar a regional. La veritat és que tens la sort de fitxar un parell de jugadors interessants, entre ells en Jaume Pou, que molt donen un puntet a categoria, i bueno, s'ha de dir, no? Gràcies a aquests al·lots també tu com a entrenador vas cresquent, Jaume. Cobraven aquí jugadors. Aquí qualque jugador cobrava. El primer any diria que no, el primer any de segona regional diria que no, en Jaume se li dona crec que una feina mitja jornada, però al final no se li pot donar la feina, i mentre no fa la feina se li donen un dos per benzina o alguna cosa, però bueno, se la comença a donar qualque coreta, però no te pensis, és a dir, molt residual, simplement per no perder-hi. Mosta? El Mosta ve a primera regional, l'any següent, nosaltres el primer any fem campions a segona, i aquí fitxam a Mosta, i també torna a venir en Reina de Lloret cap a... Bueno, no sé si va deixar futbol un any o si va anar a Lloret i va tornar a venir cap a Sant Eugeni, no me'n record. I, bueno, entre ells altres jugadors també, jugadors com Antoni Delicado també, que també vaig tenir a Lloret, jugadors que havien tocat la tercera divisió, saps? I al final, bueno... Era un bon equip. Bé, un bon equip. I ja també hi havia un jugador que ja vaig trobar ja, que era en Tia Ordines, que ha jugat moltíssims anys de tercera, i bueno, jo crec que era un dels jugadors més complets que teníem. La veritat és que al final, Jaume, per poder estar dalt d'un equip necessites material, necessites... Jo d'aquestes gestions, perquè feia segona regional, primera regional, preferent, correcte.
És a dir, anant pujant any per any. Jo l'únic que sé, ho he dit a quasi tots els vídeos, és que no entenc que... No li trobo... Vull dir, ho entenc, però no li veig el sentit d'una persona arribar i voler fer això. No sé si m'estic explicant. Fes a nivell de poble, també. A nivell de poble, a nivell... És com Mancó, ara, que vingui un tio, no, volem fer, puja. Jaume, segurament són dels millors anys que va viure aquest poble, exacte. però al final s'any després, és a dir, jo me'n vaig de la temporada, jo faig el darrer any, 13-14, no? Si no vaig malament. 15-16 ja ets... 14-15 era el meu darrer any a Sant Eugeni, i la 15-16 el Sant Eugeni retira l'equip. Quan duen 70% de la temporada, és a dir, retira l'equip, la temporada en curs ja se'n Robert va i clar, no se pot sostenir el que tu dius, i al final perquè suposo, m'imagino que en Roberto era patrocinador, directiu president, ell no havia en Joan, no sé si encara és el director esportiu, però sí, en Joan figurava un pot de va dir, però al final que prenia la decisió era ell, perquè eren seus i tot era seu, i en el moment que se'n va, cap patrocinador, no ha res, és una baixada de persiana. Ell se va menjar el carregari 100% del club. Era un club que no tenia futbol base, no sé si no entenguérem un juvenil, però se va crear l'Interplà, ja un poquet antes, I, claro, al final tinguérem un juvenil. Tinguérem un juvenil perquè nosaltres un any que teníem un bon equip de juvenil, ens convidàveu a jugar un torneig, per mi si no hi malament, un singular, i hi havia un equip juvenil. Pot ser, varen tenir un equip juvenil, però bàsicament només era el primer equip, no? I sí, tenien entusians, però, és la veritat. Cada any teníem... És que hi podia haver, el primer any a segona regional, i dic, home, com era normal, ja molt més, vale? Se van anar retirant un parell de jugadors, altres potser jugaven un poc menys també, que és normal, i van decidir o deixar d'anar a un altre equip, però fins a preferent, van arribar a preferent tenint jugadors del poble, saps? Hi havia en Tomàs Vic, en Gaspar, hi havia en Àlex, hi havia un parell de jugadors del poble. En Nando Rey també va venir a jugar a preferent. Doncs vàrem fer... En Tomàs qualque dia passarà per aquí. Sí, que sí. Mira, el tens entrenat de prop, no? No tenc camiseta del campionat. I el segon entrenador és un gran amic, també, en Jaume. Tots dos de cop, no? I de fet continua fora futbol base el Sant Eugeni, és l'Interplà. Ara se diu Teujan. Sí, per qüestions, per tornar a arrencar el club. Exacte, i diria que el primer equip, no sé si està segona o primera regional. Diria que està segona regional. Crec que està segona. I fan un bon any, saps? Encara hi ha Michael jugant, que jo també vaig entrenar, saps? En Michael, nosaltres l'any del Covid, amb en Julià, jo era el segon de Julià, van jugar 700 en preferent, aquella que fes anada i tornada, i el vàrem tenir, i no va acabar. Teníem en l'Ibar, teníem en Biel Ramon, en Joan Company, que ja començava a despuntar que ara és una por. El nom era tots... Sí, en Joan Company, però ja arribarem en Joan... Ell té una connexió especial també, ho he de dir. I teníem aquests, i clar, en Michael vol jugar. Un jugador que vol jugar... Sí, jo me'n recordo, jo crec que m'ho va fer segona regional, sencer, ara ho dic així un pot de ment, i primera regional, diria jo que a primera regional ja no va acabar, perquè si no hi malament, clar, és normal, Jaume, tu vas pujant de categoria, doncs vas firmant, més gent vol venir jugant tu, a part en aquell moment, tu te'n records, el Sant Eugeni, doncs en el final la gent de fora devia dir, fan les coses bé, era més bo de fer era més bo de fer en aquell moment que aniria ara, ja saps? Ara, però jo penso, també el que tu has dit, que cada club ha de saber on ha d'estar, i potser el Sant Eugeni passa més gust d'estar a primera o a segona regional, com a millor, no sé, a Mancor, tal, no sé, amb gent de la casa i disfrutar un poc més que no fer el que no fer allà. Home, se pot dur tot. Vull dir, ara a Mancor guany n'hi ha en Joan, en Joan Martí, en Rafael, Guillem no juga, vull dir, n'hi ha un parell i que juguen de titulars i la restant de ser de fora poble perquè no dona. De totes maneres,
no hem de confondre ser de fora poble, és a dir, si tu ets de fora poble i t'integres dins el club allà on jugues, al final s'aficionat, igual que de poble. Correcte. Igual que El que no agrada en els clubs de poble, que jo sempre he entrenat, com pot veure, el club de poble, és aquest jugador que arriba i se'n va. I ni s'atura en el bar a fer una cervesa, ni té contacte, ni quan són les festes del poble no apareix. Això si hem de veure els partits a un poble, doncs agrada. Sí. És la tercera divisió, És a dir, no xerra només de... Jo l'any que vaig estar al Josep també, quan el Nico entrenava a tercera, perquè l'any de Moran d'en Joan eren diferents, jo t'asseguro que de setmana, llevat d'en Pedro Colom i en Bernat Rosselló, no, en Pedro Rosselló no era. No en veig cap. No en veig cap. Jo havia dit que ai, fer fum. Hi ha camades, en aquell moment hi havia en Bafa, Jota, en Pedro, tal, i hi havia... I sopaven qualque dia i tal. Però n'hi ha hagut altres anys que n'han quedat 15, això va un poc per temporada, i sobretot és molt important, aquí l'entrenador pot fer poc, jo. És a dir, aquí el capità, el seient del poble, que si un entrenador t'obliga a quedar, no. El mateix grup t'ho fa. Al final, jo crec que això ha sortit d'un mateix. Vull dir, de Santillana i preferent, correcte. Aquest any mantenim el preferent. Sí, quedem empatat de punts en l'equip que fa lligata. Era la lligata antiga de la seguida, i era, pues, te'n recordaràs, era de ser millor preferent que ha hagut. Rodem Molinat, en Ronyot, en Risueño, en Caldo Martínez, que fa campiona del Santa Catalina, el Carde d'en Jaume Mut, los Polders d'en Diego Henry... bueno, te podria dir una barbaritat d'equips. Sí, i va ser un any molt xulo, perquè, clar, tu vas cresquent com estàs veient a poc a poc de segona regional, segueix sent un entrenador jove, i de sobte te plantes enfrontant-te a referents o als nostres professors de l'escola d'entrenador. I allà, com que estan un poc cohibit en el principi, però, bueno, aquí fem un bon any, vam fer qualque esforç també de poder dur qualque jugador de tercera. En aquest any van venir bastant de fora poble, va venir en Bote del Plaer de Calvià, que va fer quasi 20 gols. Van descobrir en Pepo, que era actualment l'entrenador de Carolina. En Pepo venia d'estar en el final del Binissalem i va venir ja, va explotar, va fer també, no sé si 12, 15, 13 gols. En Jaume Pou, que havia fitxat, o sigui, en Jaume Pou fa 47 gols de segona, 23 a primera, i fitxa pel Poblense, amb en Ramon Jiménez. I, bueno, a la Pobla juga a la Copa Federació, qualque partit de Lliga, però, clar, òbviament, en Jaume coses el Poblense, saps? No jugava, clar, i ell era titular indiscutible per Sant Eugen, i torna per nedar, de manera, de repente en Bote se me rompe el genoll, però se m'ajuntava Pepo, Bote i Jaume Pou, i hi havia una quantitat de jugadors bons. Per tant, al final, van fer 8a posició, pel que dic, perquè teníem un bon grup. I aquí te'n vas... Sí, aquí tancam un cicle, ¿vale? Te'n vas per decisió pròpia. Me'n vaig per decisió pròpia i també tanco un cicle, crec que ja també veia que... Bé, el mateix, que al final el meu crèdit s'havia acabat allà, ¿vale? També hi havia un poc d'impàs amb el que deia el president que hi havia actual, els darrers mesos a nivell econòmic també ja van ser... Que ja veus que fluixetjava. Ja va fluixetjar, però és normal. Tu ets conscient quan estàs en un equip que no pots mantenir el millor, no pots sostenir aquest nivell i aquest ritme, i bueno, ja vaig trobar que havia de donar una passa enrere, ¿vale? I bueno, aquí hi ha un meset o 15... Sí, un meset i mig, ja no sé molt bé cap on tirar, i en el final de Binissalem se produeix un canvi allà on surt el president en aquell moment, que era en Jaume Vallès, ¿vale? I entra una directiva nova, ¿vale? I bueno, me demanen me proposen a veure si vull entrar en el segon equip, i jo no m'aprendo els pits. Al final, no sé, supos que que van compartir un any de entrenadors, segurament te vaig dir que el meu somni era arribar a entrenar al Binissalem. Per tant, jo, en aquell moment, en tant es filial, però jo era una passa bona. I siguent de Binissalem. Sí, siguent de Binissalem, vaig passar. I vaig estar un any en el filial, i, bueno, un any bo també, saps? No aconseguim... Estem ben posicionats durant tot l'any,
el primer equip requereix jugadors del segon equip, van pujant, per tant, els objectius se van complint. Fitxen Mosta també, darrers, no sé si va venir darrers 12... Bueno, una vegada l'Antoniani se va resoldre, vaig convèncer en Mosta que jo veia que aquest que tenia possibilitat de poder jugar a tercera divisió. La presa de decisió al final no la tenia bona, però també tenia 20, però... I com que li follia escapat. Sí, era molt periodista, a vegades xerrava amb altres massa àrbits, el que tu vulguis, però en el final tenia qualitats i juntament amb el secretari, amb el director esportiu d'aquell moment del Binissalem, que també el coneixia, ho vam intentar i bueno, al final només va estar nosaltres aquell any i se'n va anar després. Però bueno, tenc un molt bon record d'aquell primer any en el... I estàs 15-16 i te'n vas a Llubí. Sí, jo només un any, aquí. Perquè decisió pròpia... Sí, decisió meva, perquè me'n dono compte, Jaume, que venint d'anys de competir i de voler créixer, Claro, allà, doncs anaves allà i el teu objectiu, Jaume, per molt que tu fossis competitiu, era que el Binissalem, el primer equip del Binissalem, pogués absorbir el màxim de jugadors teus possible. No, si això encara ho teníeu clar tots i si estàs fet amb aquest objectiu, sí, fantàstic. Sí, però jo, com a entrenador, al final, pues, tens ambició i en el club hem de fitxar amb aquest jugador i es club un altre. I tu, clar, jo anava fent i, bueno, pues mira, vaig trobar, bueno, va sortir primer tot, me va cridar a Llubí i aquí vaig ser un poc... No vaig esperar, el Binissalem estava esperant a veure si renovaven el meu pont del primer equip i allà se resolve el següent. Fins que el primer equip fins que no se renovava l'entrenador del primer equip, pues no passaven a fer feina amb altres entrenadors. Anava un poc per ordre, vale? Sobretot, jo no sé si el futbol ho tenien tancat, però sobretot en primer equip o segon equip... Si no hagués renovat, tu eres... No tenc ni idea, però jo, com va sortir lo de Llubí, no vaig esperar ni saber què fer en Tomeu, vaig... Sí, perquè el Llubí ja estava preferent. Correcte, el Llubí està preferent. De fet, jo substitueix que en Roberto Cuesta, que ara actualment per mi que viu del futbol, està per altres lligues. Se'n va a Anglaterra. No està de segon amb en Xisco Muñoz, que era Watford. Watford, avui va aquest W. Exacte. I bueno, decideix partir, en el final, en Tomeu Pont segueix i el Binissalem fitxen en Tomàs Vic, que xerrava antes d'en Tomàs, i en Tomàs ve també un anyet, si no vaig malament, o dos en el filial. I bueno, el món cap a Llubí, no? I seguint de poble en poble. Jo, quan me vaig passar un poc on havia estat en el meu cap, estigués al revés. Me pensava que primer havia estat a Llubí i després a Sant Eugeni. No sé per què. No, pues... Perquè a Llubí estàs 2 anys, però crec que també són bastant bons. Sí. Bueno, a Llubí, Jaume, passa els meus 2 pitjors anys a nivell personal de la meva vida, perquè, bueno, pues, començo a entrenar a Llubí, donant un poc de continuïtat a la feina d'en Roberto, allà hi ha un parell de jugadors molt interessants, bueno, el Miquel Guardiola, que du molt d'anys allà, els 2 forners que són de Muro, hi ha en Cano, que també va estar moltíssim d'anys, també va estar molt còmode, és a dir, un jugador que va estar molt d'anys allà, firmàvem Dani Torres, firmàvem Tarek, que també sap qui és, firmàvem un parell de jugadors interessants, Kiko, el porter, també tingut a Lloret, a Sant Eugeni i a Llubí, que vine a també, i bueno, venen una sèrie de jugadors i també tens la sort de poder coincidir amb en David Perelló, que és el meu millor amic de segon entrenador, amb en Martí, que també és de Binissalem, de preparador físic, i aquest any mon pare li detecten un problema de salut i, bueno, l'ingressen a Barcelona i és un any de jugar dissabte o diumenge i partir cap a Barcelona i potser que el meu segon i el meu preparador físic me facin el primer entrenador de la setmana i jo tornar dimecres i dijous, o dijous, tornant al partit, tornar a partir, bueno, i va ser un any difícil, però bueno, que des d'aquí vull agrair a la directiva de Llubí el suport, perquè jo vaig posar nou puesto càrrec, perquè al final és complicat. I bueno, així tota aquesta temporada 16-17, la primera temporada vàrem fer també 8è classificat, empatat a punts amb el Sineu, a punt de fer playoff a tercera, per tant m'he quedat, no he tingut la sort de fer cap playoff per a tercera, però m'he quedat a prop, vale? I després el segon any
sí que vàrem anar primers durant gran part de la primera volta, bueno, tens la gràcia de perdre mon pare i m'ha pegat, pues, a nivell personal vaig pegar un bajón com és normal, suposo, gros, i supos que l'equip pues, ho detecta i bueno, van salvar faltant una jornada més. És a dir, futbol a vegades són emocions, són sensacions i és molt important que tu com a entrenador ja ho transmetis i supos que jo en aquell moment pues, òbviament no tenia la força que devia tenir anys anteriors i bueno, allà amb aquest, amb els amics que vaig fer i sobretot en com se van portar d'haver tantes jugadors d'aquells equips com el club, respectant que tu tinguis que tinguis un mal moment, no? I bueno, també vaig tenir la sort de conèixer la meva actual dona, que la vaig fitxar la darrera temporada del Lluví de fisioterapeuta i bueno, no van conèixer aquell any, no van començar a estar junts aquell any, però bueno, gràcies en el Lluví, en el futbol, pues mira, vaig conèixer la meva actual parella. I d'aquí, vull dir, te'n vas de segon d'en Pep Barcelona? Jo aquí, degut a tot el que t'he estat contant fins ara, me planteig que he de deixar el futbol, que he d'estar un any aturat i he de recarregar les piles i no m'aveien força ja d'estar de primer entrenador cap equip o cap proposta de les que m'havien fet ni la renovació que m'havia plantejat el mateix club i decideix deixar anar un any i amb això pues, conec el coordinador del CUDI, mos trobam 2 o 3 pits que era en Miquel Mas, de Maria i bueno, me diu tu, Podero, que en Pep s'ha quedat fora segon entrenador, t'interessaria que li proposis teu nom i tu penses i dius tens menys responsabilitat, estàs en una bona plaça i bueno, ho recomano qualsevol és a dir, si algo crec que he fet bé la meva vida ha estat no creure-me mai que fos un bon entrenador i voler créixer sempre un poc més i aprendre un poc més i crec que fer aquesta passa enrere una passa enrere per fer dues endavant i bueno, jo vaig tenir la sort que el temps me va donar la raó però no vol dir que, és a dir, jo molta gent fa aquesta passa, no era per després poder entrenar a tota tercera divisió, sinó era per acabar o per aprendre un poc més o per veure diferents... De tu dir, ei, necessita aquest d'això, que te sorgisqui això, que és dir, vaig, no tens la responsabilitat, però tu el que et serviràs perquè en Pep, moltíssim. En Pep, i pots coir moltes coses. De damunt, l'equip que me proposa estar a tercera divisió és el CUDI, que venia de fer molt bones temporades. Jo em vaig associar quants anys? Molts anys xerrant de l'Alcudi, un equip jove que no sortia mai a cap quiniela i que jo deia, joder, em fa com a il·lusió, no? I a més amb en Pep Barcelona, que m'havia donat classes en el club d'entrenador, i aquest any damunt en Pep me permet i mereixer fallar un moment de temporada un pit per setmana per treure-me el títol de UEFA Pro. Vale? I que també és professor en Pep i tal. I me va anar molt bé fer aquesta passa enrere per poder acabar per poder un poc els estudis acadèmics d'entrenador que al final avui en dia són bàsics, no? És a dir, i com has dit tu moltes de les entrevistes és a dir, és brutal, i aprenem una barbaritat. Jo recordo el primer entrenament que vaig fer Lloret és un autèntic aberració i després vas a un curs d'entrenador i tu em dones compte que per molt que tu entrenis un amateur de segona regional escolta, que hi ha gent que en sap molt i tu ets un pringadillo que li queda molt per aprendre, no? I jo crec que hi ha i aquella antiga escola d'entrenador Jaume, allà on te ficaven allà al mig davant 50 persones i tu tenies aquell dissabte de matí. Això crec que, no sé si avui en dia, crec que ho han canviat un poc. Vale? No és igual. No, i jo crec que això te formava molt més que estar entrenador. No, i una cosa, que tu millor eres el primer, però jo que era darrere les 2 i pico amb un sol que te pegava aquí, jo me'n recordo que teníem amb Miqui Garro, digue-li tu en aquell, ara, després de no sé quantes hores, que te facin cas. Que era molt important que els companys, en aquest cas, responguessin, no? I sempre hi havia el típic company que se tirava un pot del barco, però sempre hi havia el típic que deia, doncs... Claro, ho han fet per tu, ho han de fer per al final, per molt que sempre puguin dir, Jaume, que entre entrenadors ja...
poc de diferència, que jo vull ser més que tu, al final allà se demostra que quan fas un bon grup, no vam apoyar i al final volíem que tots aprovessin, però era molt dur. Però és que antigament, fins que crec que el Consell se va separar, no sé com era, si fes el nivell 1, o el nivell 1 i nivell 2 te donaven el grau mitjà de activitat físico-esportiva. I si després fes el nivell 3 te donaven el grau superior. Però jo, per exemple, com que vaig fer nivell 1 i nivell 2 en el Pitxet d'Espanya, però després el nivell UEFA Pro que és, el vaig fer federatiu, és a dir, la federació. No sé molt bé si que tenc i que no tenc. No, quan va passar a federatiu tot això va perdre. Vale, però jo millor per haver fet el nivell 1 i nivell 2 tenc el grau mitjà. Pots anar a fer classes de cavall per aquí. Anar a fer classes per aquí amb un cavall en grup. Bé, estàvem a l'Cudi, agafa aquesta oportunitat d'estar amb en Pep i va ser una passada. Va ser una passada perquè, estàs amb un entrenador referent per tots nosaltres, vale? I damunt, el que, clar, la diferència també està en les peces que han del camp, saps? És que estàs entrenant a jugadors de molt de nivell i quan tu fas el canvi de... Tu sempre quan estàs a regional dius, com em deia, aquest pot jugar a tercer. No, te passa. Però tu en veus un, dos, però quan veus l'engranatge de tot un equip de tercera divisió, com entrenen el ritme, la intensitat, la serietat, és a dir, no fa falta que en Pep xiquet se deu, és a dir, la gent s'havia de ser puntual, la gent tal, i si no hi havia en Pedro Sosillas en aquest cas per ordre, i en Pedro duia vestuari, és a dir, jo crec que en Pep estava el mar de tranquil, amb en Pedro, amb en Marc Orell, i gent que duia Sergio Sanz, és a dir, en aquest cas estic xerrant de jugadors que han estat molt importants a dins la tercera divisió balear, no? I a més tenc la sort que aquest any, per te gràcia, en Tia Sastre de fer la pretemporada amb nosaltres, esperant a veure si qualque cosa de fora li surten, però no li acaba d'agradar, queden nosaltres i, ja me diràs, jo era venir del Celta, era una bomba, saps? I varen disfrutar bastant, la veritat. I d'aquí, vull dir, aquest canvi, te'n vas de segon del Cudi, de segon d'en Carlos. Correcte. D'en Carlos té res a veure també del curs d'entrenador o va ser una cosa... Amb en Carlos ja compartíem un parell de... no sé si era un grupet de WhatsApp... D'aquest d'entrenars? D'aquest de... Però no era que actualment era un altre, ja no hi havia... Sí que hi havia un parell d'esquer actualment, però n'hi havia uns altres que ara ja no hi són, i feien qualque dinerillo, i mos veiem, i vaig baixar un poc a nivell personal. Que ja el Cudi, els darrers 2 mesos, el darrer mes i mig, ja vaig veure un poc que necessitava un canvi, que necessitava veure altres coses, i, quan de cap allà amb el Cudi, no sé molt bé cap on tirar, m'arriba qualque proposta de primer entrenador de preferent o de primer regional, de futbol amateur, que realment és allà on he estat sempre, no? I en Carlos me telefona. I jo vaig en fora, perquè jo vivia a Binissalem i ho veia, anar fins allà, i s'entrenaven 4 nits per setmana, el Cudi només eren 3, i molt bé, Carlos m'ha posat moltíssimes facilitats, tant si com no volia que fessin feina un any plegats, i això sí que va ser la millor decisió que he pogut fer mai, perquè clar, tens un màster en un any al Cudi i després ja fan un doble grau, saps? Jo amb en Carlos sí que puc dir que ja va ser top, és a dir, per poder arribar allà on he arribat després és superimportant haver estat allà 2 anys amb en Carlos, perquè tu que vas tu com a alumne, imagina't en el dia a dia el que te fa menjar escapa tu, com a segon. He deixat de segon a l'ús, aquí has d'actuar, has de respondre preguntes, te cerca, aquí te cerca, i no vol que li diguis que sí a tot el que diu, tu has d'argumentar per què diu això i el teu cap. Això m'ho ha explicat també en Joan Crespí, en Nivan, que Nivan, no sé si va fer nivell 1 en nosaltres o ja va fer nivell 2 en jo, no. Jo vaig molt embuat, Jaume, perquè com que jo m'agafava els nivells i les feia de 2 anys en 2 anys, perquè no deixava d'entrenar. I venia, potser, clar, jo hi coincidim amb tu, potser quan era repetidor abonat, repetidor, sí, acabaves... I avui de matí, berenant amb en Joan i amb en Carlos, me demanaven, a veure, que vaig coincidir amb tu, que van fer un comentari de que tu i jo fèiem les bufes, i amb en Jaume García va coincidir, ja no me'n recordava, això. Ell diu que no, jo dic que sí, perquè érem tots, jo me'n record un examen
jo està a la fila d'allà, en Jaume està aquí, i en Jaume nosaltres confiàvem en ell. Diu, tu estudia i després... Jo recordo un que no havia Kevin, no van coincidir. En Kevin Castro. Jo vaig fitxar a la Salle i va venir jo de segon. En Kevin, en aquest sí que li vaig guanyar. No, en Kevin també, però aquesta estudiava de veres. Tu i jo crec que vàrem intentar... Sí, no fer res. No fer res. Intentar fer... Nosaltres xerràvem els dissabtes de matí. Aquí. A la pràctica, no? Sí, a la pràctica. Pues sí, aquí va ser Jaume, pues, el primer any mos aplega l'any del Covid, vàrem estar dins playoff i just quan, no sé si te'n recordaràs, l'any que acaba, que quan se suspèn tot, el player i el Felanitx fan quart i quint, i nosaltres li vinguem el Felanitx, però el global era per ells. Claro, que si s'havia de mirar el partit directe o si s'havia de mirar... se mira el global de molt, perquè anàvem el doble enfrontament, i vàrem fer un Cristo, i que ni per tu ni per jo, i al final vàrem jugar al Felanitx el playoff, i aquest estiu, també no sé si te'n recordaràs, aquest estiu la directiva del CUDI presenta eleccions. Exacte. Supos que jo m'ho vaig dir que amb en Sergio o amb en Pedro va sortir aquest tema. Amb en Sergio i amb en Pedro. És la fuita d'en Pedro i tot això cap a... Bueno, no. És a dir, passa això, en Pep també decideix no continuar, i a mi me telefona el fill d'Antoni Ruf, fill, ¿vale? I me diu que confia en mi si vull anar a fer de primer entrenador amb l'Alcudí, però me telefona gràcies a Jaume, que tenia bona relació i havien quedat contents els 4 o 5 que en Pedro Sosillas, en Adri Castro, en César Ruiz, un poc aquests al·lots, li donen el meu nom, i que Jaume me telefona. I bueno, nosaltres en aquell moment, quan me telefonen, ell no me parla que hi ha una altra candidatura, saps? I sí, perquè segurament no se presentarà ningú, tal. Després sí que ens enteram que hi ha una candidatura de gent del CUDI, i jo ja tenia més o menys engirgolat l'equip per poder anar allà. Quan sabem que hi ha una gent del CUDI, pues, jo som els primers que som conscients que la dificultat de guanyar era grossa, perquè passat de Mancau, que vengui un de fora Viva, vengui un de Mancó, al final els que voten són els socis, i els socis realment són o pares de jugadors o gent del CUDI. I al final surten l'actual, en Jaume Marquès, i amb aquesta candidatura hi anava d'entrenador en Dani Ros. Ets seleccionador, si no hi malament, femení o... Estava seleccionador en Dani, i en Carlos, no sé si perquè no va trobar ningú, Jaume, o perquè m'ho va voler esperar, però just quan perdem les eleccions, bueno, primer de tot jo li dic en Carlos, li com tot, li demanen què faria ell, i ell me diu que, òbviament, és una passa. En aquell moment hi havia un jugador seu també que venia, que era en Marc Orell, cap al podien jo, i ell, ni si en Carlos pot ser el millor que molta gent el vegi fent un paper a vegades o per Twitter i tal, però el tio me'l va esperar. Tant en Marc com jo m'ho va donar l'oportunitat jo me va donar la renovació i en Marc també. I vàrem fer el segon any amb el Pallaret de Calvià, que és l'any que el Pallaret de Calvià fa campió de lliga, però és aquella lliga que fan 2 grupos d'11 i després en el playoff no me'l va deixar cosa i de veritat que m'ha sortit un playoff molt dolent i perdem una eliminatòria, no sé si te'n recordaràs, contra el Mallorca B en el minut 120, en el darrer minut de la pròrroga amb un gol d'en Gálvez, del fill del mític Pepe Gálvez. I aquí mos pegàvem una bona nespla, perquè sí que és vera que el club, quan tu veuràs de fora, està com a millorant i fent feina tot, no només a nivell de tercera, sinó a nivell global, per poder arribar un poc més amunt, no? I estava preparat, el club estava preparat per aquell any pujar a segona ref i pues, tant en Carlos com jo, com tots ho volíem intentar viure, però no se me va donar. I bueno, però no m'ho penedim de res, vam disfrutar moltíssim i crec que són els anys ja on he après més com a entrenador. I aquí el que tu realment volies o havies somiat on esteu capet des de fa molts anys, era per dir, si un dia aquesta oportunitat aquí Jaume l'he de coir. Aquí Jaume pues,
se mop el camí a poder estar en el primer equip del Binissalem, que com a jugador, òbviament, no vaig arribar, i quan començo a entrenar, pues, clar, jo he vist tots els partits de tercera del Binissalem des de petitó. El Binissalem ara mateix, jo tenc 39 anys, jo fa 39 o 40 anys que està seguit. La tercera divisió llevat d'aquell any que pugen a segona B. I, bueno, òbviament, jo, quan començo a estudiar, que t'estic dient el Nissac i tot, que m'ho han treballat, pues, tot Binissalem també, pues, veuen el meu Pons com a referent i tens un objectiu, no? I aquell any, bueno, va ser un poc d'incertesa perquè el Binissalem està jugant la temporada meva darrere del player, està jugant el play-out per no baixar a preferent, i, bueno, no sé si te'n recordarà, però la darrera jornada se salven contra Fudaní guanyant 1-0 i se salven la darrera jornada del play-out i se mantenen a tercera divisió. Jo ja m'havien comentat a veure si volia agafar... Bueno, m'han com a citar una reunió la setmana posterior, però me van citar abans de saber si estaríem a preferent o tercera divisió. Jo ho he agafat. Preferents de tercera, sí. I, bueno, pues, tens la sort de poder arribar al club. Jo som conscient que hi arrib perquè pues, el club passa per un moment ja molt difícil a nivell deportiu i a nivell econòmic, val? I, bueno, pues, quan passen aquestes coses, Jaume, pues, sempre se sol mirar de tirar de qualcú de la casa. No? Jo en aquell moment no era de la casa perquè no venia d'haver fet 10 anys d'entrenador ni 5 en el club, però sí com a Binissalem i com a persona. Ell ho sap. Sí, i crec que també, segons he anat xerrant després d'aquests anys amb en Tolo, que és la persona que m'ha filmat, doncs clar, ells també valoren que aquests, a part d'aquests anys que tenen com a d'experiència amateur, doncs aquests anys de segon entrenador, doncs al final que ja veig un poc com funciona un vestuari de tercera, no? I bueno, me donen aquest caramel·lo i no m'ho penso dues vegades. De fet, moltíssima gent que m'estima me va frenar perquè al veure que no era fàcil. En aquell moment ja ho m'entén el Binissalem, no era fàcil. Però jo vaig dir, és ara o mai. Claro, els anys bons del Binissalem, que tots sabem que ha hagut anys molt bons, no van a pensar en aquest perfil d'entrenador, sempre rodaven o roden el mateix perfil d'entrenadors, no? I al final pues, jo sabia que havia d'assumir aquest any i, bueno, al final ells cercaven una persona que s'integrés a dins el Binissalem, no només dins la tercera divisió. Era dir, que jo vaig fer una feina com a entrenador, vaig intentar ajudar el club a nivell deportiu, a nivell econòmic, intentar, pues, si podies treure un poc d'esponsorització i també si podia ajudar un poc en el futbol base, també ajudava. Al final era un tio com tu, si estàs aquí a fer l'equip d'on Malcó, que miraràs no només per primer tiro, sinó per club, no? I allà pues, passàvem 3 temporades. Tres temporades. I la primera, la millor. És a dir, ja vaig dir, ja me vaig trobar jornada 8 o 9 líder a tercera divisió. Com van dir Nicolò Pérez, això xerrant aquí, no? M'ha faltat cingles, no? Sí, clar, m'ha faltat cingles. Sí, i és un any, no sé, és una lliga de 21 equips, és la darrera tercera divisió que existeix com a tercera divisió, davant de la reestructuració. Sí. I baixen 8, Jaume, de 21. I era un crimen. És a dir, m'ha anat molt bé anar primer, però després no baixar. Després no sabia... Al final vam acabar fent mitja taula, i, bueno, podem dir que me'l van salvar, i, bueno, que t'he de contar, i després 2 anys més a tercera, sempre hem estat a mitja taula, inclús tal vegada per jo, dos darrers anys que hem aconseguit fitxar bé, al meu punt de vista, l'equip havia quedat 2, 3, 4 posicions per damunt del que ha quedat, però al final en el futbol d'Oredo no són 4, aquí hi ha una part supos que s'ha d'assumir de part del cos tècnic i després també supos que qualque jugador pues, no va tenir l'encert que havia tingut altres temporades i mira, podem dir que van deixar l'equip a tercera divisió, que és el que realment ara avui en dia aspira el Binissalem, no? I bueno, podem dir també que dins aquesta transició de jugadors importants que tu coneixes del Binissalem, com poden ser Miquel López, Toni del Castillo, Miquel Fortesa, entre altres, se van anar retirant
i hem pogut mantenir, vale? El mal de fer. Molt. Jo quan arriba allà se me retira en Miquel López, se'n va en Ignasi d'Almedo, i no sé si en Boi són el porter i un parell de jugadors més, i bueno, vaig aconseguir tornar a fitxar en Jaume Mollà, que estava en el Manacor, i van fitxar un parell de jugadors, dos jugadors del Cubi, i bueno, a poc vam anar intentant fer un canvi, val? I bueno, perquè clar, tu fitxes i la gent que t'estima dius alerta, perquè clar, tant d'anys aquí que potser i sap que si s'han de començar a retirar tots aquests un mal any i que no, vull dir, perquè a Pits és la tercera, pots ser un bon entrenador, però quan si falten membres, sí, però i tu arribes nou, tu aquest se retira, aquest també, m'ha sortit un playoff molt dolent i perdem una eliminatòria, no sé si te'n recordaràs, contra el Mallorca bé, en el minut 120, en el 10 minuts de pròrroga amb un gol d'en Galvez, del fill del mític Pepe Galvez. I aquí pues, mos pegam una bona nespla, perquè sí que és vera que el club, quan tu veuràs de fora, està com a millorant i fent feina tot, no només a nivell de tercera, sinó a nivell global, per poder arribar un poc més amunt, no? I estava preparat, el club estava preparat per aquell any pujar a segona ref i pues, tant en Carlos com jo, com tots ho volíem intentar viure, però no se me va donar. I bueno, però, no m'ho penedim de res, vam disfrutar moltíssim i crec que són els anys de on he après. Estic content és que tots vam fer esforços, jugadors, perquè ja t'he dit, és que quan jo arribo, el club està sumit amb un problema degut a una subvenció que no ha arribat i els jugadors tinguent a l'aire un dos pes, el 80% van renovar nosaltres. I això era un 10. Claro. El club va fer lo impossible per trobar nous sponsoritzacions, jo vaig fer lo impossible també per ajudar, i entre tot varen remar i varen dir que varen assumir aquesta transició i vàrem intentar mantenir el Binissalem. Jo me fa gràcia una cosa, és a dir, jo m'he trobat sobretot aquests darrers 2 anys, que vas fitxar un jugador pel Binissalem, d'aquests jovenets, que se pensen que juguen amb el Barça, i sí, tots, i pareix que les crida, no sé, Jaume, és a dir, el Binissalem, és a dir, tu xerrant del Binissalem i crec que tens un respecte, no? Sí. És a dir, jo considero és el degà del futbol balear i jo crec que és un equip en solera, no? Sí. I, bueno, ara jo crec que hem aconseguit assentar l'equip al manco a la categoria, ara és vera que el Binissalem pues no té aquest objectiu que tenia fa 10 anys, no? Però un any, per exemple, estan fent un temporadón, estan molt a prop de la lligueta i ojalà puguin fer el més a dalt possible perquè realment jo crec que s'ha de considerar el Binissalem com un dels... Jo conec a totes les xerrades. A totes les xerrades que heu xerrat i tal, jo crec que el Binissalem, ara actualment, pues, degut a la classificació, no ha lluitat per aquí, però entre tu i jo, ara està dins aquests equips. Que tenim Constància, Poblense, Manacor, Pla, Vinícius. Ha estat. Sí. I així com fa 10 anys que el Pla no estava i ara està, però el Binissalem aquest darrer any, pues, per classificació no, però jo crec que s'ha de considerar un equip. Molt de nombre el Poblense, que és gent de futbol, i el Binissalem podríem dir que és un poble de futbol. Un poble de futbol. Ara, pues ja entrarem un poc en també s'ha fet, m'ha sortit un playoff molt dolent i perdem una eliminatòria, no sé si te'n recordaràs, contra el Mallorca bé, en el minut 120, en el 10 minuts de pròrroga amb un gol d'en Galvez, del fill del mític Pepe Galvez. I aquí pues, mos pegam una bona nespla, perquè sí que és vera que el club, quan tu veuràs de fora, està com a millorant i fent feina tot, no només a nivell de tercera, sinó a nivell global, per poder arribar un poc més amunt, no? I estava preparat, el club estava preparat per aquell any pujar a segona ref i pues, tant en Carlos com jo, com tots ho volíem intentar viure, però no se me va donar. I bueno, però no m'ho penedim de res, vam disfrutar moltíssim i crec que són els anys de on he après. Tot el tema, Jaume, que vol xerrar de que hi ha gent del poble, tot això és molt complicat. Tenim la tercera divisió ja ni te compte, és molt complicat. Jo crec que el meu millor logro va ser una eliminació de 7 jugadors del poble. Que no van fer fotos. Però... Perquè si no podreu dir... És vera que tu m'entendràs, com a Binissalem, partits que posam només un jugador del poble, tot això,
Bé, no, tu com a entrenador no pots tenir en compte, ja, tu No. és a nivell deportiu. Si entrenen igual, tal... Però Inclús el Pitsi un és més bo i s'ha fiat un entrenador tercera. Una cosa és la primera regional, la segona regional. tercera divisió, pues, meritocràcia, i hi ha també l'entrenador que se seva meritocràcia. Sí. Al final, ja vaig sentir un poc amb Nico que ho contava aquell dia, i al final se miren moltes altres coses, no? I este moment de la temporada, on estàs, l'importància del partit, molts de detalls. En el principi de temporada crec que han de ser molt just. És important tenir la ficada. Arriba un moment després, Jaume, que al final tothom ha tingut oportunitats i tu ja no pots reclamar. Totalment d'acord. I feien 3 anys. 3 anyets, arribes a un dels puestos on volies arribar Sí. i decideixes, tuf, Sí. Sí. Sí, a més, tinc en conèixer amb mentor una no, 3 dinars i ell, claro, jo sé, soc conscient, Jaume, que després de Dominó no he entrenat mai més a tercera divisió, perquè el difícil que és entrar, pues, al final, o puges tu un equip aquesta divisió no anava bé, sentir que preferent, que no entenguem, bueno, jo m'he telefonat el Vinicedant perquè soc d'allà, però mira, que hi ha entrenadors amb molta solera que no tenen equip ara mateix actualment, sí. És molt difícil, no? Però també t'he dit una cosa, se fa difícil entrenar l'equip del teu poble, se fa difícil sempre lluitar allà baix, mitja taula per avall, hi ha molt de nervis, hi va la teva salut en molts moments, vale? I jo crec que he complit el meu somni i que ha arribat un moment, tanco un cicle de 3 anys i crec que és el moment de partir i òbviament d'aquí, bueno, jo tenc suport obert de continuar del Vinicedant. ja, no. No en el primer equip del Vinicedant, No, però jo estic convençut que qualque moment de la meva vida tornaré a entrenar a Vinicedant. Un cadet, un infantil, dependrà de no sabem a on, no? Però crec que vaig quedar bé amb el club, de fet soc un seguidor que hi vaig sempre que puc, i bueno, vaig prendre aquesta decisió. A nivell personal també enguany tenia planificat fer altres coses, volia un any un poc de descans o de provar coses noves i no estar molt format a aquest club i bueno, vaig prendre aquesta decisió assumint els riscos que t'estava dient ja. Jo som conscient que amb el president i amb en Pedro Oliver i amb l'Antó de Zamora, si no fes fet cap desastre, si haguessin seguit hagués pogut estar l'any que hagués volgut, Jaume. Però, bueno, cadascú ha de saber on està el seu límit i jo crec que vaig assolir molt de partit, Jaume, una soledat, una mirada, una pressió... La soledat de l'entrenador és molt dura. Sí, pues, jo crec que tu, que has entrat aquí, quan la vius en el teu poble, que tens aquesta pressió afegida de que, joder, el Vinicedant fa, tot repeteix, 40 anys que està a tercera divisió, ningú vol ser el primer entrenador, jo com a Vinicedant lluitar i, no sé, tenia aquesta por de que no m'anigués bé i tal, i bueno, en el final vaig prendre la decisió de que fins aquí havia arribat i de que fem un any sabàtic. Això era I d'això se'n pot xerrar o... Sí, se pot xerrar. La nova... Se pot xerrar. Jo crec que, vaja, el meu punt de vista, que hi ha molta gent que no ho sap, això. Molta gent. Va ser una pregunta... Exclusiva. Va ser una pregunta que vaig fer un companyero nostre i dic, ara no trama res, crec que sí, per això i te vaig enviar un WhatsApp tot d'una, que crec que també és un aprenentatge. Aquí explico a la gent que no ho sap. Sí, bueno, aquí el que... Bueno, passa el mes de maig, seguida que va acabar des del 10 de maig, passa el mes de maig, juny, juliol, que són els mesos, Jaume, que tu saps que un entrenador natura. És a dir, quan acabes la temporada, ja estàs intentant renovar jugadors, fitxant jugadors, jo m'he trobat un estiu, Jaume, després de molt d'any fora a fer res. I com que em vaig donar compte que estava relaxat, tal. I bueno, tu també te planteges un poc fer alguna cosa a nivell de futbol durant la temporada, encara que no sigui entrenar, no? I m'ha venit al cap fer qualque curs, no sé si de director esportiu, d'anàlisi de partit, no sé, alguna cosa, no? I bueno, tens la sort de conèixer una persona dins de Mallorca, vale? I bueno, vaig coincidir amb ell, vaig xerrar amb ell i bueno, m'han obrir les portes
per poder entrar bueno, a l'etapa infantil, en aquest cas, de Mallorca, amb la tranquil·litat de poder anar bueno, sempre avisant en els entrenadors que tenen cada etapa, ¿vale? Jo el que faig és un dia per setmana o un dia llent el partit, hi vaig i bueno, m'ho agafo com un aprenentatge, el que tu anaves a dir al principi. Per jo és una formació. Per jo, en vez de fer un màster o fer un tal davant d'un ordenador, trobava que entrar en el professional que tenim a Silla i en el millor club de Silla pues era una oportunitat de veure com fèiem feina. I també passar d'etapa competitiva a etapa de formació, que tampoc no havia viscut quasi mai. Mai combinar qualque equip primitivo, vaig dur 6 mesos infantil, va partir l'entrenador, però així d'aquesta manera no. I bueno, molt bé, molt content perquè passen molt club de veure com fan feina, de les hores que hi dediquen, de les eines que empleen. És un aprenentatge i bueno, estic en l'etapa infantil de primer any. Qui està? És Antoni Ramon? No, Antoni Ramon està en l'infantil A, jo estic amb en Juanan i amb en Níker Valle. En Níker Valle és predint... Níker, coño. Sí, va ser delegat meu en el juvenil del Montaure, ara és el delegat del seu fill. No, i està Níker també. En el juvenil també. Crec que els hi dono una mà, està... Sí, la veritat és que estic molt content, Jaume, perquè aquesta gent en el final te fa buidar un poc més i pensar, i són el bloc de 25 anys que tenen una visió molt moderna del futbol, i la veritat és que tu intentes donar el teu punt de vista com la teva petita experiència que tens com a entrenador, i sobretot jo vaig allà com a aprendre. Estic com a espectador. Bueno, òbviament preparo tasques amb Níker i amb Juanan, i de cara als jugadors ells me tenen com un entrenador més. Quan hi soc, som un 10, els blocs, te demanen, tu prepares qualque tasca, dirigeixes qualque tasca, però bueno, és un poquet també per no perdre el contacte, perquè al final ja desconnectat del tot. Jo sempre ho dic, que ja m'arriba aquesta oportunitat i jo no dic que no. Encara te dic que anar allà i aprendre. Sí. És que en el final, Jaume, el més important per jo, o jo crec que el més important d'un entrenador és superimportant que un entrenador no se cregui que ja ho sap tot, encara que hagi arribat a lo que és el toper del futbol balear. Al final, cada any t'has d'anar reciclant, t'has d'anar preparant, i jo crec que aquest any ja me fa aprendre moltes coses, però sí, la veritat és que jo crec que jo ho recomano, Jaume. Jo ho recomano. És una experiència nova, vale? I crec que enguany en aquest any que he tingut diferents coses que fer a nivell personal, i ara tinc un canvi laboral i moltes coses, doncs m'ha anat molt bé, doncs no estar format i poder anar quan me va bé allà. Acabar amb la secció de repàs com a míster i començar amb les preguntetes que són un poc més light. Des de que vas començar, vull dir, l'any 2008-2009, el futbol ha canviat? El futbol ha canviat. El futbol ha evolucionat, com seria. Sí, però l'evolució que tu veus, vull dir, i quin futbol t'agrada? Vull dir, és que no sé si la formo bé ara. Quin t'agrada més? Bueno, però del futbol, de tot... No, tu ara, com a espectador, d'anar a veure el Binissalat. Bueno, i te seus. En aquest cas, jo considero que fa 15 anys a tercera divisió a veure el Binissalat hi havia un futbol, per jo era crec que tenia més nivell, vale? Penso que, mira que jo he entrenat aquí ara, és a dir, crec que hi havia més nivell, més del pes, ja arribarem, però més del pes, i considero que hi havia més afició també. Això sí, però hi havia menys coses per fer també. No hi havia el Movistar, crec que té... Netflix i 50 partits de futbol a la tele, no hi havia aire condicionat
Estava molt quadrat quan jugava el futbol, era diumenge a del 7 o del 9 del vespre, tu en el teu poble eres partit el dissabte o diumenge al baix i tothom estava... Todo el amor que dels artífices de que el Montaure pujés a tercera divisió, ells, el Montaure sempre jugava 3 i mig i 4 menys quart, 4. Per intentar no solo pensar... No, tu vas a dinar, la gent no tenia raó, i el camp, però és que els anys d'antes ja estem, vull dir, no és que estés a tope perquè estés a tercera divisió, perquè la gent anava en el futbol, anava a veure. Ara una persona no vol pagar ni 10 euros per anar a un equip partit a tercera divisió. Sí, no, ni 5. No volen pagar ni 5. Ni 5. I abans no era així. Abans si tu... Però tu pagaves... No, però també antes fer un sorteo i t'hi deixaves el doble, el doble que... A vegades a l'Inislam m'han dit és que qui posàvem a fer sorteo, és que falta gent. Sí, de cada primer. I al final, de fora, quan tu ets un espectador, fa bon xafar, però si tu has viscut dins el Mancor, ja que has viscut dins el Pinsalem, a vegades entenc que sí, però vine i ajuda'm. Quin és el problema de tot això? Que això ja són altres temps. Que se fica, són pare d'un jugador de directiu, són pare d'un altre, són pare d'un altre, són pare d'un altre, que realment no és aquesta persona, diríem, de futbol que per d'un club i no et va com toca, però que li ha d'estar agraït a aquesta persona. Vull dir, no li pot dir res perquè si no n'hauria ningú. Antes, jo me'n recordo, quan jo vaig entrar en el Montaure, que tenia 18 anys i que ja vaig dir, eren 25. I de 25 n'hi havia 10 que no tenien res a veure, no hi havia cap fill ni res. I ho feien per què? Perquè ja havien estat en el Montaure tots els anys i estem allà. I ara no, ara, jo xarxo del Montaure que és el que... Tots, si hi ha 10 directius, són 10 pares. I què passa? El dia que passa alguna cosa amb una no me miren per l'equip de fira i tal, i això passa aquí, suport que passa per tot, a Pequín, perquè en els pobles passa per tot. Bueno, jo t'he de dir, el meu punt de vista és, m'agradava més aquest futbol, o penso que eren més bons d'equips d'antes, però jo posant el Montaure en tot el Zamora, que millor me'ls podria contestar, que ha estat el Montaure de la tercera divisió, si coïssim el Montaure de tercera divisió, evidentment, són paraules majors, i el Montaure d'ara, que juga bastant més a baix, jo crec que millor és tercera divisió. Però la tècnica individual ha pujat tant ara que... Els equips entrenen millor ara, ja els estan més preparats ara. Per tant, això també, al final, en teoria hem d'entendre que el futbol evoluciona cap a bé. Però és vera que potser fa 15 anys, tu m'has demanat a tercera divisió. Si m'arriba a demanar a nivell de futbol base, actualment sembla ara millor ara que antes. Sí, però estem més forts antes per al futbol base. Era físic. No, i els entrenadors ja no feia falta si formessin. No hi havia tant de requisits perquè m'ho entenguéssim. Ara ja... No hi havia cap requisit. Ara actualment en trobarem. Deu trobar poc d'entrenadors fora formació, supos, no ho sé. Mira, jo ho vaig explicar, no sé si en el Nico o... No, tinc un TikTok que n'escolta ja molt pogut, un jove que ha començat a entrenar al CIL, ara que en vengerà i vol començar a fer les coses bé, i m'ha dit, un jove de 22, 23 anys, no sé quant tenia, cago en d'ell, és que 400 euros per l'iniciador. Li vaig dir jo, pots m'aparèixer? Perquè el que tu... No, estaràs agraït. Si tu el que vols és entrenar, estaràs molt agraït. Això sempre passa, ja, però tu i jo hem pagat molt de dobbes. Però jo no vaig tenir... Jo entenc que com tot, és a dir, al final fas un curs d'algo, tu reps una formació, reps uns apunts, reps un professor que hem de cobrar unes hores, és a dir, al final, jo no sé, la gent no vol pagar, va bé, molt bé, però tu no cobrar com a entrenador, no. Però si tu vols cobrar com a entrenador, a la meitat de costa poca cosa, això. Però jo li vaig dir, fer una cosa, no vol pagar. I em diu, no, que guai no cobrareu. Dic, bé, tu ara vols cobrar. No, perquè jo estimo aquest equip. Dic, no t'has d'equivocar. Però el més important, Jaume, és que tu estàs a càrrec d'un grup. I en el curs d'entrenador no només t'ensenyen tàctica i tècnica, sinó també, en el final, uns coneixements, uns mínims de gestió d'un grup. I sobretot t'ensenyen què no fer. Jo estic cansat de dir, saps què és important? Sí, d'acord.
I que jo ho recomano a tots, és el que costa. Tu, per entrenar vares has de doblar i tot això. I jo vaig tenir la sort, Jaume, de que m'ho van deixar. En aquell moment, ara no ho podia fer, en aquell temps jo podia entrenar a segona renyada d'amateur començant No, jo ho vaig fer també, jo ho vaig fer. Ara no sé si pots. Jo quan vaig jo dir- feies iniciador al nivell 1 i entrenava a Lloret i venga el que tu dius, i el dimarts sobre l'arribar No, jo crec que ho han llevat perquè què passava? És normal. Vull dir, gent com nosaltres, o potser jo a nivell 1 entrenava a Joseta i els infantils del Montoro de vegada i me feien la fitxa, però me comprometia a treure'm a nivell 1 aquell any. Que ha passat els darrers anys, se m'han donat compte que ja els hi feien fitxa i ja hi anaves, Sí, no. hi anaven manetes. no s'apuntaven els carnets. No s'apuntaven el carnet, salvaven en el carnet les multes de l'any I ja està. i no anaven. I per mi això ho han llevat. Sí. És lògic. M'apareix que anem, per aquest tema anem per molt bon camí. Han contestat dues preguntes a la vegada, Sí. entrenadors titulats i remunerats. Estic d'acord. Això, qui no ho entengui així per jugar malament, que et trobes, vull dir, no on estàs ara, no on estàs ara perquè parentes, perquè si no estan bé els entrenadors on estàs ara estem ben arreglats. Dels entrenadors de futbol base, no amateurs, perquè un amateur, qui no sap fer un control d'un passe, un pot deixar. Entrenos, no demanes. Entrenos. Jo el partit de futbol base m'ha igual, perquè són un món a part. Entrenar. Que trob. Sí, ara que tens... Per exemple, ara anaves a Venezuela. Sí. Antes que tu... Sí, correcte. No hi havia dies que te posaven les mans pel cap. Sí, però estava molt content amb altres, és a dir, No, jo entenc, Jaume, com el veneçolà que té, no sé, el 15, 16, 17 tipus, un marxa, pues tindrà qualque entrenador que li costa un poc més i l'han d'ajudar i ja la feina del coordinador, ¿vale? Va. I després tenim qualque entrenador pues, que domina molt més aquesta edat que està entrenant i jo he vist entrenaments que no m'han agradat i entrenaments que ho tenim molt rodats, molt bé. Però els entrenaments que no t'han agradat, si és un pic que no t'agrada, o dos en tot l'any o tres en tot l'any, no passa res. Perquè supos que esteu jugadors, quan jo entrenava, hi havia entrenador que va de puta merda. No, en el Veneçuela encara Jaume que el coordinador està dins del camp, a peu de camp, no cada dia, òbviament, perquè supos que I no s'ho pot. demanen tasques o... Jo no sé si demanen tasca o no, Perquè forma de joc i sí, joc. antigament no, l'estil de joc no n'hi ha. És a dir, ara també crec que Home, depèn de per jugador que tinguis. arribar en això, pues, ojalà ho poguessin fer, però per el primer equip, que era jo, un dia ens atrevíem a fer una cosa i un altre dia potser estàvem 3 partits que després havíem d'estar replegats perquè venien al poble i tal. És a dir, que els atlets de futbol base en el final formen jugadors i bueno, la majoria d'equips intenten sortir jugant perquè en el final aquests atlots, si tu les obligues a sortir jugant un poc del petit, Ja, pues, pegat de per en sempre estarem atents, supos, saps? I jo crec que sí que tinc en ment qualque entrenador que durant tot l'any l'he vist fer coses que potser jo, òbviament, no faria en aquestes edats, però jo crec que anem pel camí correcte. No, evidentment. Vull dir... I aquí amb en Cos, estic segur, també, i per No, tot. amb en Cos s'ha millorat molt, però s'ha millorat molt, jo ho dic, perquè la gent va en els cursos d'entrenador. I és que no ha... És que s'ha apuntat ara. És que s'ha apuntat ara fa poc. I ara començarà... I els clubs, Jaume, també fan com a xaules internes. El coordinador, o jo què sé, un director esportiu, el preparador físic. Nosaltres vam ser el preparador físic del primer equip nostre, va fer, i enguany em consta que també ho fa, 2-3 xerrades durant tot l'any de muntar un poc la preparació física a futbol base. Això, les xarles d'això, encara no han tingut cap mai. En Julià els darrers anys volia implantar un poquet, però... S'ha d'alerta també, hem de saber on estem, Sí. A poc a poc, però jo crec que anem per bon camí. Vull dir, és que això passaven per fora, eren 2 sempre. 2 que ja no els podies corregir, però jo ho he i amb en Julià xerrava. Això és impensable. No sé si hi ha cap pregunta d'aquestes, però en el final també aquests atlots, aquests entrenadors, quina retribució econòmica tenen normalment? Aquí vull anar.
És bastant perden de totes. Per guanyar un poc més de nivell a nivell d'entrenador i poder i una exigència de digues-li aquest entrenador d'escala TV o de l'infantil, digues-li d'en qui ve per què no fas UEFA? Perquè ara me'n vull fer l'exhibició, pues, per què no fas UEFA B? I o t'ho pagaré o te pujaré 50 més. No, que li paguin. I al final jo crec que hem d'anar un poc per aquest camí. És a dir, d'entrenador de futbol base, com jo també estic d'acord que haurien de cobrar un poquet més i jo crec que se trasladaria a millors entrenaments i és com una roda. Després hi ha molts entrenadors que per sort tenim amics, tant tu com jo, com tots, que disfruten, que ho fan bé, que independentment si guanyen un o guanyen quatre, m'entens? I, bueno, jo crec que va un poquet per aquí. Quin trobes que és el millor entrenador actual? No de primera divisió ni de segona. De futbol de Can Nostra. De futbol de Can Nostra. Pot dir un, pot dir dos, perquè pot... Jo tinc cap dubte i segurament si gent pensarà que ho dic per afinitat o per estar amb ell, però crec que és l'entrenador que té més coneixements i que te lliga millors partits i que te lliga molt bé partits i crec que és una pena que en el seu moment pues, no hagi tingut o no hagi volgut partir, perquè també ha tingut coses, supos, és en Carlos Martínez. Jo crec que sí, n'hi ha molt més entrenadors molt vàlids, vale? Si ara em dic un altre, pues, al final em puc dir quatre, però jo diria que en Carlos és un entrenador referent per gent com nosaltres, no? I, bueno, jo m'he enfrontat a molts entrenadors molt vàlids. Després també hi ha un entrenador que també troc que és un molt vàlid, que és en Llorenç Enric, vale? Que també tenc un pot de... S'ha ficat al Baleares. El Baleares enguany, vale? Venia de... Estava per fora, per Qatar, i en el Mallorca va fer 2 anys en el juvenil d'ell i en el juvenil del Sant Fran DH, que també pertany un poc al Mallorca, val? Sí. I jo crec que són dos entrenadors que, bueno, a part d'unir-me un poc d'amistat, o de conèixer-los un poc, no? Són molt vàlids. Entre d'altres, podria xerrar de moltíssims entrenadors. Evidentment, això d'en Carlos ens pot contestar una altra pregunta. Per poder viure de futbol s'ha de sortir d'aquí. A no ser que te fixi el Baleares o el Mallorca, amateur. Sí, totalment d'acord. Tu per viure del futbol... I te dic una cosa, i qualque entrenador depèn de la feina que tingui, no li soluciona, és a dir, li costa inclús deixar la feina per anar a un Baleares o a un Mallorca. No primera divisió, però m'explic. Jo no sé, jo desconec que cobra un entrenador de segona federació. Jaume. Haurien de mirar el mínim, perquè el mínim... No sé, haurà... Tot depèn de l'edat que tinguis, de la família. Home, te ve un bombazo i dius, me n'hi vaig. Fa 10 anys, o 15. 2.000 euros, eren molt de bé, Jaume. Molts, no te'n pots anar. Però per partir fora... És a dir, eren molt de eren molt més del més cara. Sí, però actualment te donen una oferta, millor, de 2.000 euros per anar a la península, amb casa i menjar, i millor fa 10 anys, tal vegada trobaves una bona oferta i a dia d'avui, no ho sé, jo crec que per segona ref se deuen moure entre 2.000 i 3.000, no crec que guanyin més. La gent que se'n va, una gent que pot amollar, i una gent que diu, me'n vaig allà, potser serà un poc puta econòmicament, i sí. Sí, totalment. Hi ha entrenadors que són... Si pego un... I després pego un bot. No és el mateix que te trobi amb 2 infants de 3 i 5 anys, no és el mateix que estigui fredí. No són els dos, Jaume, tot. I després, potser hi ha gent que diu, jo m'ho vull dedicar a això. Perquè dic, això m'ho ve d'estranyar un nou. Perdona. Sí. I després hi ha gent com jo que jo tinc clar que tinc la meva feina com a font d'ingressos, que el futbol és un hobby, que m'ha donat la sort de poder estar a tercera divisió i sempre he seguit pensant que fora fer feines de matins no viure. Si te telefonessin, vull dir, hem contestat, tot depèn de... Claro, ara jo dic que té comentaris, si te telefona un equip i t'aferra 5 o 5.000 euros. Perquè hi ha segones refs que són a lo millor equipos top que han baixat que sí que deuen pagar. És que clar, això pot ser cap per aquí, però a lo millor al final no dominem molt. Ara, no en Carlos ara és el director de la mutualitat. El director general de la mutualitat. General.
un bon entrenador que dius, si ell o un Òscar tal no tenen una opció, hòsties, l'han de tenir. Però clar, això vol dir que si la tenen, el que els han oferit, jo me'n recordo, sempre ha sortit en Julián Robles, diu, jo no me'n puc anar tenint un fill, se dona, però com a un primer ref, un segon ref, que... No, però després, en Tato, per exemple, sí que va deduir que havia de sortir. I també té infants, i segurament aquí, pues, l'oferta econòmica va ser bona o va estrènyer el puny per intentar aconseguir un objectiu de poder viure d'això. Sí, tots ens agradaria que en Òscar, que en Carlos, que tota aquesta gent pues, pogués sortir, però al final jo que seria un molt bé aquí a Mallorca també. I ells estan entrenant equipos també que cada any lluiten per estar dalt, que també, encara que estigui a tercera ref, no, saps, tenen bones places. Sí. I en Carlos, malament, aquí a Mallorca sempre tindrà una bona plaça. Sí, supos que sí. Ja no és fàcil, ara el Nico ha sortit de Lloseta i... Tornarà. Hombre, esperem que sí. Però no és fàcil. No és fàcil. Jugador que t'ha marcat més i m'has de contestar tot com que diguis, hòstia, aquest jugador des que has tingut, però tots aquests anys, que m'ha marcat més, que t'ha marcat o que t'ha impressionat més, que tu dius, d'això que tenim... Clar, que m'ha impressionat més serà un jugador de tercera divisió, però jo m'han impactat a cada club que ja m'he estat. N'hi ha hagut un... Claro, per exemple, a Lloret, no sé si te'n recordaràs, teníem una escala que no havia Vicent Canyelles, que no era un jugador de segona regional, i era un jugador a Sant Eugeni. En Pau m'ha marcat molt la meva carrera com a entrenador també, Jaume, saps? És a dir, al final cada puesto té qualque jugador, saps? I bueno, pues, a tercera divisió pues, tenia el dutxe de poder entrenar, per exemple, en Miquel Fortesa, que jo sempre havia vist des de... He pogut entrenar 2 anys, encara que ja fossin el seu darrere l'any d'entrenador, que ja tenia una manera de jugar diferent. El que te deia d'Antia Sastre, el Cudi, que venia del futbol professional i volava, és a dir, era una ratllada, estava 2, 3, 4 punts per damunt dels altres a nivell físic i damunt tenia la qualitat individual que tenia ell, no? És una pregunta difícil de contestar perquè em pot nombrar molts. Pots anomenar molts. Vale, doncs m'has de dir 3 entrenadors, que teniries 3 jugadors i 3 entrenadors per anar-te'n a sopar o fer una copa. Vale, no poden ser... És a dir, no. Te demano, gent que hagi conegut a través del futbol, perquè jo tinc entrenadors que són amics meus, no val això. No. I jugadors que he entrenat que són amics meus, també. Bueno, te diria que jugadors que he conegut a través del futbol que han vengut a saber més important de la meva vida, per exemple, José Bueno, per exemple, Marc Borell, per exemple, en Jaume Mollà jugador, saps? Per exemple, en Tià, han vengut, per tant, gent que ve a la meva boda per xerrar en clar, però òbviament evidentment ja els he ficat aquí. Però és que el que te deia abans, no podria anar... I entrenadors que no siguin del grup de WhatsApp del sopar i dinar. Vale, no poden ser d'aquest grup? Home, que ja en tenies. Vale, pues en Cosmo. Cosmo. En Cosmo Andreu. Cosmo 1. Isidro Marín. Isidro. Per exemple... Va venir fa poc de dinar aquí. Jo què sé, tio, per exemple... Vendran, Isidro. M'aniria a dinar amb en Nico. Jo he de dir una cosa, a favor Nico i l'he dit. En Nico és una persona que dins el camp, molta gent, i en persona és un crac. És un crac. Jo com a persona del futbol, però d'un entrenador, veia una cosa i estava com a prohibit, i ja et veure que aquest treball que m'hem enfrontat ha estat sempre un respecte i mira que el que dius la Lloseta no està xerrant d'un partit, no, és una rivalitat màxima. Pues nosaltres dos sempre bé i jo m'he dit un bon... No, bueno, vaig veure Isidro, vam tenir Isidro al cap i sí, podria anar amb molta més gent, òbviament. És una pregunta que quasi l'has contestat durant tot el rodatge, diríem. Se pot ser amic de jugadors? Sí, però quan ja dus una sèrie d'anys hi ha un desgast i ara ja està dispost a poder
a poder rebre una mala cara d'aquest amic teu i que potser te pugui afectar, és a dir, que aquest bloc que no juga, doncs potser te pugui afectar que te deixi no de xerrar, però que tinguis un tracte un poc diferent. Jo també trob que no és el mateix tenir un amic jugador de tercera divisió que en el Montaure. Totalment. Però en Mancor, tercera, el que hem xerrat tant, tercera és tercera. Mira, ara de jugar no ha de jugar. Sí, igual de... Però jo els meus amics la vaig tenir sempre regional. La tercera divisió he fet amics, però els he fet gràcies al futbol. Separen un poc més bé les coses, claro. És un poc diferent. Jo dic, jo ara puc muntar amb tant d'amics que tinc. Jo sé, pretemporada tot és molt guapo. Però començaria a ser lliga tal i qual, ja sé que Nadri, per exemple, jo conec perfecte Nadri. El primer dia bufaria, el segon i el tercer dia estaria enfadat de veres. I jo sempre dic, no vull perdre una amistat. A Sant Eugeni ja m'ho vaig obrir un negoci. Vale? Juntament amb un jugador. A vegades no convocar un jugador d'esport o que normalment venia a fer una cervesa fa que ja potser està dient 2 setmanes a venir pel bar, per un exemple, tot pot passar també tot sí. Tornaràs a entrenar amb l'amater, molt imaginant. Sí, supos que sí. De totes maneres estic disfrutant ja on estic ara mateix i també s'està bé fora o sigui, aquest anyet de descansar quilòmetres, encara que no descansis del tot. Però guarda que poden entrar coses noves, sí, bueno, han arribat cosetes aquests mesos, res que potser m'estiré lo suficient i jo espero en l'estiu estar amb ganes de fer qualque cosa i que m'arribi qualque cosa interessant. I ara, per anar acabant, dues altres preguntes ràpides. Sí. Barça o Madrid? Barça. La de diumenge era per tirar encara la primera part. Me sap greu, però sí. Sí, és veritat que no t'esperes. Fa estona que no. No t'esperes un partit d'aquest nivell i amb aquesta igualtat que hi ha dins del camp, pues se decanti d'una manera tan... Però passar gust, vull dir, era tornar a passar gust de veure un equip. El Barça, vull dir, el Madrid han passat gust perquè hem guanyat molt d'anys. I una quantitat de rodes individuals sí. brutals. S'ha demostrat amb el Barça l'importància per jo dels entrenadors. Quasi la mateixa plantilla d'un any a l'altre, buf, canvi total. Tal vegada el discurs d'en Xavi se va acabar, tal vegada el jugador ja ha deixat de creure un poc amb ell. No sé què tal en Xavi a nivell del dia a dia, però aquesta home un grup podrà donar un aire diferent. Jo crec que també se'l veu una persona molt amigable, sempre està a prop del jugador, té una paraula sempre per el jugador. Crec que és això, i en Xavi no. I en Xavi no se la veu tant, però bueno, també en Xavi va guanyar una lliga. Sí, però bueno... D'una manera un poc diferent, una lliga de Suacero, te'n recordaràs. Sí, no, però sí que l'entrenador de Barcelona, i mira que ha tingut ara els darrers mes i mig de seguida que no ha anat molt bé, però bueno, en el final no ha anat molt bé en el sentit que ha tocat la realitat. Però el partit contra l'Atlètic de Madrid un partidazo. És un partidazo. Vull dir... Jo crec que tu vols perdre així com a entrenador. Sí. No sempre, perquè al final tu em vas... No, però si perds, no és perdre que perdia en Xavi i tothom ho volia de fora. No. Perds i després el balón i tal, el balón li passa per aquí de l'escar i en d'allò, així que la clava també l'hagués pogut enviar en el córner o allà dalt i la clava en el minut que la clava. Sí, perquè el Barcelona normalment no és que arribi una vegada i fa el gol. L'altre dia contra el Madrid, si no es porter, o si els principiants de famoreixes el Suacero, s'entén dues. I l'Atlètic de Madrid igual. Era generar bé, descomunal i passant gust. I mira, la pèrdua ja... No, que si que som del Barcelona i que ho hem mamat i que hem viscut els anys bons del Barcelona, doncs veiem una miqueta de llum, encara que jo, per exemple... Jo de cada vegada també el fet de tenir la meva família política, que són socis del Mallorca, i que vaig cada setmana al Mallorca, m'ha fet... Jo som ara, tu també t'agrada el Mallorca, vaig molt a veure el Mallorca i soc molt... Considero, ara, per exemple, si el Mallorca arriba a guanyar i jugo contra el Barcelona, jo ben segur que guanyaré el Mallorca. Per tant, soc del Barcelona, si me fas triar Barcelona o Madrid, però és veritat que m'he tornat un poc... Jo no havia evitat mai el Mallorca com aquests 2 darrers anys. Sí. He de dir una cosa, vull dir, no vull que ningú se'n faci, jo ho he dit per TikTok, també són del... Vull dir, jo
M'agraden algunes Baleares, no? No, jo també, Vull dir, el que passa que no jugo a primera. Jo també. I ara que en Llorenç Enric Castellana té un parell de vegades. Jo no hi vaig perquè jo a les 12 del migdia en diumenge, quan tenim això a rebentar, si tingués una altra feina... Jo soc dels que vull que el Mallorca estigui primera i el Balears, si pot estar segona, que estigui. I l'Eivissa també, i tot això. Què passa? Que els que jugo a primera és el Mallorca, i els que jugo contra el Barça, contra el Madrid, i això és la diferència. No, amb aquest aspecte, a més, al final, els que som entrenadors, Jaume, ens movem per amunt per avall, i jo sóc un seguidor del primer equip del Mallorca, i ara actualment tens la sort de poder fer feina dins del Mallorca, però és que, vaja, que potser d'aquí 5 anys estic fent feina dins el futbol base del Baleares, per exemple, no pot saber mai, és molt relatiu. Què vos queda, bandidor? M'has de nominar a una persona i quin club que no sigui Mallorca, Baleares, Sí? nominaria? Oh, bueno, ara ja et preguntes, perdó. T'agradaria entrenar, dius, evidentment, hi ha molts de clubs a Mallorca, top. Sí. Doncs, clar, és que al final això és molt relatiu. Jo, per exemple, el que m'agradaria entrenar ja l'he entrenat. Sí, Vale? Llevant el Binissalem, que ja he estat, jo he sentit un poc les entrevistes, sempre surt El Poblense, el Constanci, el Platges, que no xerren molt, de fet. Però jo crec que, clar, al final, a part de que són clubs en solera, són clubs que sempre estan lluitant per dalt. Jo, per exemple, m'agradaria entrenar a Sóller. millor que... I no te deman, és a dir, independentment de la categoria allà on estigui, però no pel club en si només, sinó per quan hi vas d'arribar, quan tu molt de pizza vas dir on és tot, aquí ja també tens embuat en diferents coses, se respira futbol. Sí. I jo, per exemple, és un club que potser... Normal que ha fet esto, legal. Sí, però que és un club que potser, si en un futur se donés i no tingués entrenador, perquè actualment supos que deu tenir el seu entrenador i estan contents, és a dir, òbviament, el mateix que deia Nico en el seu moment, un camp que ja m'agradaria entrenar, crec que sí. M'has de nominar qualcú, que el programa després està a punt de començar ja, Vale. per anar acabant, que duim una hora i mitja. S'ha quedat ràpida. Jo crec que ja tirarem per un mític del futbol amateur i el futbol balear, per tocar també un poquet el futbol amateur i nominarem a Don Jaume Pou. Don Jaume Pou, digue-li. Davanter centre de Santa Maria i Jaume Pou, estàs nominat. Ja ho saps, mort del mirall, ho saps. No ho sé. Tu vas dir que me nomenen bastant. Sí, no, no sé, ara li enviarem un missatge i l'avisarem. Sí, ho poden gestionar per la setmana que Està bé que també surtin un poquet també... La gent, si mira vídeos de YouTube, hi ha un puesto que algú va escriure, un que m'ho va demanar que el nominéssim, no sé si a TikTok o a YouTube, que el nominéssim. També intentaré fer feina perquè puguin venir els que estan nominats que han volgut. Sí, n'hi ha un que el coneixen més que Dos. Sí. Un entrenador i un jugador. Carlos, por favor. T'hem nominat quasi millor entrenador de... Bueno, t'hem nominat millor entrenador de Silla, si no ve ara ja no vendrà mai, saps? Bueno, senyor, hasta... Moltes gràcies, enhorabona per aquesta iniciativa, tant de bo tingui seguidors i te pugui motivar a poder seguir molta estona. I gràcies per ser convidada en Joan per nominar-me i a tu per convidar-me. Usted. Gràcies. Opa, espera. Retroceso. Bueno, tenim un espectador ara. Sí. Jo t'he dit un detall, vale? No sé si tens cap camiseta d'aquest club o no. És la camiseta del darrer equip allà on jo vaig entrenar. No entenc cap. I crec que un col·leccionista no se pot quedar fora la camiseta del club de les Illes. I bueno, haig canviat la temporada passada, vale? I res, me fa il·lusió que la tinguessis, vale? Així que... Molt xulo. Otra expressió, moltes gràcies. No entenc cap. Clar, jo pensava que del Mallorca entendries.
Sí, del Mallorca, No, jo... no té tanta gràcia. Tu em vas comprar el teu fill, jo un TikTok el veig veure. Me fa molta il·lusió, vull dir, senyor, va fer una il·lusió, Sí, també. Cara, volen parlar d'aquesta candidat aquí, però no és que hi hagi cap vincle amb no que està esperant la derrota de Joan per ell pegar el votar que està lliure i anar cap allà. Exacte. Me feia més il·lusió camisetes de clubs de Mallorca. Amb el mític Tolo, el Zamora, que m'ha fet el favor. Tolo. Potser ho miraran aquest TikTok. No, a Twitch no hi veus en Tolo. A Twitch no, a Twitch. Tolo, si ho mires, voldria fer un petit homenatge a l'equip de tercer, en el que va pujar i en el que va jugar a tercera, a lo millor 3 o 4 persones. Clar, notava l'equip més petit. Si puc nominar en Tolo. Ara ja han nominat un. No, dos seria bon. Vull dir, és una enciclopèdia i més tu pots disfrutar molt. Ha vingut gent que no està nominada. Correcte. I vull fer un petit homenatge o una petita xerrada de lo que va ser aquell any, perquè en Tolo ens podria contar la història perfecta de que estem, vull dir, fora de playoff, per qüestions del juguen, no perden ni un partit, i després les històries de tercera, que n'hi ha qualcuna de tercera... Ha estat aquí, ha estat a molt de clubs, ha estat en els millors anys del Vic i Sabem, per tant, sí, estaria bé. Estaria bé que pogués aconseguir aquest grup de gent de... No, sobretot la pujada de tercera, vull dir que hi ha gent de la pujada i gent de l'any, per no poder fer dos vídeos. Correcte. Mira aquell espectador que hi ha, ja el veus. Ben xulo. Pues moltes gràcies. Ja, moltes gràcies a tu. I això sortirà sense YouTube, quedarà penjat una setmana a Twitch per la gent que molt vulgui mirar Twitch, després penjaran 4 cosetes a TikTok i Instagram. Correcte. I 4 avances informativo. I res, un plaer. Ja preparant la camiseta. Sí, pues, ahir m'han endut aquestes, una per jo i una per meu fill, no són comprades d'aquestes memes, una persona que va anar a veure el Ibiza Recre, i m'ho va regalar aquesta, que no sé si ja m'ho coneix i... Saben que disfrutes. Esperem que el mòbil va bé, perquè en Nico va ser un Cristo. Quina aventura! Sant Joan va ser perfecte, va ser va anar perfecte. Molt bé. I això. Pues, aquests trossos així, quan ja hem acabat, són trossos superats. Jo les veig, no sé si ja les segueix escoltant. Sí. Si ja em tinc notant, li dic al amic, no digo res que no toca, perquè encara seguim en directe. El millor creant followers així, però sí. I que Marc, que ara s'ha de generar un altre programa. Era com la ràdio de Mostalla, no? Que llega a la sí, que ha vengut la dona i diu que me n'he d'anar. Hombre. Però que ell molt mira. A bon Déu. I ara, avui no vas a... No, avui no hi puc anar. És a dir, avui ja venia aquí, després tenc un trull i avui no hi puc anar. Però bueno, hi vaig quan puc, hi vaig anar dilluns, fa una rasca posar un bibiloni i ja és obert. I amb un després natural, perquè vaig anar entrenar un dia artificial i 3-4 dies són infantils. O sigui, un entrenador de Mallorca està molt trobat, i els partits els fan aquell camp de darrere. Tothom juga al camp número 5, que és el camp d'herba artificial. Que davall de tot. Tots hi juguen menys el Vilanova i el filial. Aquests dos juguen al camp que coneixen del filial. Jo penso que a Mallorca un dels fallos, el que no m'agrada és aquell camp allà. Que hagi dit tothom allà baix. Sí, tota vegada. Ara em pot un poc d'agrada, però no respires futbol. No respires. És un dels aspectes que potser... És per fer-ho tot a dins la història esportiva. Ells tenen el baló, tot el material per allà. Clar, si t'anaven a jugar antigament... No ho sé, mirat. Antigament jugaven a Miquel de Dalt. Clar, era de Ciutat de Pau. Exacte, però ja només tenien un camp, ja tenen un munt de camp. No, jo estic d'acord que sigui la ciutat esportiva, però o Costelomero... Així que no estigueria baix, dius? És que veuré... Mira prop de la millor... Sí, de la vida local. Però també dic, anava a un partit d'allà i directe, perquè potser que entrenen el camp, el camp 3 de vora. Sí, molta gent flipa per això.
Claro. També mola anar a veure aquí i tenir els teus ídols aquí darrere. Hem de dir que també la marca Mallorca d'ençà que hi ha el que se diu en Sauer. Sí, ja. Tomet l'estadi, el que han intentat... Molt guapo. És a dir, jo no... Abans no era una sílva, però he anat a som no he estat soci i el camp era molt fred. Venia qualsevol equip i no faig impressió. Ara ja és culpa nostra, que sigui fred o no sigui fred. Correcte. Ells han posat tots els mitjans que pugui ser... Crec que la tenda, mira per l'ambaixada, el Mallorca Cafè, les grades, la zona... Tenen una altra part ara que... L'Esport Cafè, perdona, el problema que sí. I la és que... No, i ficant gent, Sí. Sempre has típic dia de fred, que millor... Ara jugàvem a Sant Sebastià. A fora, però... Dilluns, Villarreal. I dissabte que ve, rebem el Betis. A les dues, en un horari que si fa un pot de fred, és bo, però a les dues dissabte a vegades te troba que tens... Però que passa, el problema que tenim a Mallorca dissabte que tots els futboleros estan sortint d'un partit o tenen d'anar a les 3:15 de mitja. Aquí? No, jo aquí... Potser el futbol te fa tenir, però dissabte no està gent. Aquí funciona molt el diumenge a les 2. Agrada molt a Mallorca. Hora de dinar. Sí, perquè la gent que ve a menjar l'arròs brut, fer un pot de publicitat. La gent que ve a menjar l'arròs brut i la gent que fa vins i cerveses que encara enganxen, que miren la primera part. I fan el que han variat, mengen alguna cosa, qualsevol cosa. No la mengen, aquí diumenge el que menges arròs brut i fan cerveses, vermut i tot això. Surt poc. I per la gent li agrada i la gent ho demana. I els dissabtes també, però el dissabte és diferent. Però bueno. Vale, senyor. Sí, Que molt hi hem d'acabar,